Bueno, pues bien, ¿no? Els amics de Sarts postulen que Rica Baitia. Esto es muy bueno, ¿eh? Esto... Nunca en la vida esto, ¿no? Bueno, oye, canta, que te atreves a hacer la intro ahí. Sí, bueno, va. Yo os acompañaré. Vámonos. Venga, va. Ens vam retrobar una nit d'estiu en un cicle especial de cinema francès a la fresca. El meu plan era tornar aviat, però al final tot es va anar allargant i els dos vam decidir sortir de gresca. Yeah. Se'ns va fer tard, va dir. No agafis pas el cotxe, si vols et pots quedar, que el pis hi tinc un quarto express per convidats. I et deixo aquí sobre un cobre llit, perquè ara no, però després fot rasca. Ja veuràs. Si tens gana o vols aigua, tu mateix pots fer com si fossis a casa. La manera com va dir bona nit i va picar l'ullet era fàcilment interpretable. Vaig augurar una nit per la posteritat, fer un 5, fer un 8.000, fer quelcom difícilment igualable. Però allà no passava res, només aquell silenci trencat pel meu somier. Potser no era el seu tipus, millor que no fer res. I amb una paret al fons, impresa en blanc i negre, hi havia un pòster d'en Godard. Potser ell podria dir-me per què em ballava el cap. Ai, Jean-Luc, ai, Jean-Luc, vull entendre-ho, però no puc. Ai, Jean-Luc, ai, Jean-Luc. Ai, Jean-Luc, ai, Jean-Luc, vull entendre-ho, però no puc. Ai, Jean-Luc, ai, Jean-Luc. Ell va dir que en casos com aquest no es tracta de ser més guapo com en Julen o ser més lleig com en Ferran, sinó d'estar convençut de fer-ho. Jo ho vaig dir-li, ja, però si ara hi vaig i ella no ho vol, després què? Després tot això acabarà siguent un rotllo patatero. Em va convidar a fumar i en un plano seqüència una frase magistral. Una dona és una dona, no et preocupis, tant se val. L'endemà vam esmorzar. Ni tan sols vaig mirar-la i a l'hora de marxar ella em va fer un petó que encara no sé interpretar. Ai, Jean-Luc, ai, Jean-Luc, vull entendre-ho, però no puc. Ai, Jean-Luc, ai, Jean-Luc. Ai, Jean-Luc, ai, Jean-Luc, vull entendre-ho, però no puc. Ai, Jean-Luc.